Les acaballes del segle XVI suposen per a Llíria una nova etapa de creixement demogràfic i urbà. La ciutat es trasllada al seu centre actual, la plaça Major. L'any 1598 comença la construcció d'un nou edifici que finalitza el 1602 i que serà seu de les dependències municipals, com són la Cambra dels Jurats, la Sala del Consell, la Cort de Justícia, la Presó i l'Almodí. Popularment es coneix com Cal la Vila i és l'actual ajuntament de la localitat. L'edifici és d'estil renaixentista amb aportacions manieristes i clàssic en les formes. Destaca la clàssica arqueria que sobre una àmplia cornisa recorre l'edifici. En l'interior cal ressaltar el sentit simbòlic dels retrats del sostre del Saló Noble de la primera planta que representen els liberals afusellats durant les guerres carlines. A la mateixa plaça Major es troba l'església de l'Assumpció. Construïda entre els anys 1627 i 1700, és un dels millors exemples arquitectònics de la contrarreforma catòlica valenciana. La seva sumptuosa façana retaule d'estil barroc està organitzada en tres cossos ricament decorats per un conjunt d'escultures amb una iconografia que representa un santoral. L'interior consta de tres naus amb voltes de mig punt, comunicades per arcs del mateix estil. Al centre del creuer s'eleva una immensa cúpula sobre tambor octogonal que descansa sobre petxines decorades amb relleus barrocs. Darrere del baldaquí hi ha un gran orgue de tubs i adossat al mur es troba el mausoleu de Teresa Silva Palafox, duquesa d'Alba. El següent itinerari que ens invita a descobrir l'Agència Lliriana de Turisme és la ruta